Molt bé, anem a començar. Molt bon dia a totes i a tots. En primer lloc, benvinguts a aquesta casa, a la Universitat Pompeu Fabra i en aquest cas a la càtedra de promoció econòmica local que tenim entre la Universitat i Barcelona Activa. Vull agrair-vos l'assistència a aquest acte. Avui tindrem un acte per reflexionar totes i tots conjuntament sobre els elements de treball digne, de qualitat, aspectes d'innovació. Per nosaltres, com a càtedra de la universitat, és un plaer i treballar amb els companys de Barcelona Activa perquè portem des de l'any 2018 generant aquest marc de transferència, de generació de coneixement, d'espais de debat, perquè creiem que els temes que tractem són temes bàsics per enfortir la qualitat de vida dels nostres ciutadans. Les polítiques públiques a l'àmbit del desenvolupament local, a l'àmbit del treball, són polítiques claus. En aquest sentit, la càtedra ha tingut dos moments. Un primer moment en el qual vam posar un més esforç institucional en pensar temes vinculats a desenvolupament econòmic, de l'any 18 a l'any 20, i un segon moment en el qual estem ara, on posem el focus en tota la lògica del mercat de treball, de la qualitat de l'ocupació, i creiem que són temes claus per enfortir la nostra vida social. Avui, a la sessió que tindrem, justament tindrem l'oportunitat de veure dues presentacions d'estudis que estem treballant, un que ja està fet, que correspon al primer moment, que ara ens presentaran els companys, treballa el tema de la innovació a l'àmbit del desenvolupament econòmic i local, i un altre estudi que és un work in progress que a dia d'avui estem fent sobre avaluació dels projectes i dels objectius de l'Acord de Barcelona per l'ocupació de qualitat. Són dos elements que considerem claus, com us deia, per anar seguint i anar treballant aquest àmbit de política pública. Vull passar la paraula i agrair de nou l'assistència a l'Àfrica Cardona, que com sabeu és directora executiva de l'àmbit de foment de l'ocupació a Barcelona Activa, que també ens donarà unes paraules de presentació. Moltes gràcies. Moltes gràcies, David. Bon dia a tothom, a totes i a tots. A mi personalment em fa molta il·lusió fer aquesta jornada aquí perquè va ser la meva primera universitat. Vaig aterrar aquí amb 18 anys, amb moltes ganes d'aprendre, amb els ulls molt grans i amb molts dubtes, i ho comentàvem ara amb el David. Vaig pencar molt. La veritat, no sé si ara continua sent així o no, suposo que sí, el David va ser profe meu, o sigui que part de culpa té amb això. Però una de les coses que més vaig aprendre aquí és que el coneixement, quan és compartit, quan el fem entre tots, flambeja. No és només jo. I quan ens vam plantejar des de Barcelona Activa, des de l'Ajuntament, fer l'acord Barcelona per l'ocupació de qualitat, ens vam basar en això, en fer-ho de forma conjunta, de fer-ho amb molta gent. Alguns de vosaltres participeu activament, no només en el seu moment, sinó ara també, no? I dintre d'aquestes feines que ens vam posar d'acord a determinar un decàleg que consideràvem que era l'ocupació de qualitat. Sembla senzill, a priori, però no ho és tant. Per fer aquest decàleg ens vam basar en tota la feina que ja s'havia fet, com no pot ser d'una altra manera, però amb les discussions i amb el consens conjunt. I vam arribar a un acord i el vam presentar l'any passat, us ho explicarà una mica més detall, i la veritat és que molt bé. Però una de les coses que em van ensenyar a la Pompeu Fabra, és que a més, quan declares una cosa, l'has de, diguem-ne, sustentar i l'has de veure com evoluciona per poder tenir algun paràmetre. Això significa que obligatòriament hem de tenir mètriques, hem de tenir indicadors, i per això aquest estudi que ara estem, que ara presentarem, que està en work in progress, com comentava el David, en el qual hem fet una feina, sobretot Casnet, que ha fet una gran feina, en quins poden ser els indicadors, compartir els indicadors que considerem que donen peu a que puguem dir que l'ocupació és de qualitat, que a més és una de les preocupacions que tenim com a Ajuntament i com a Barcelona Activa. La veritat és que, a més, compartir-ho amb vosaltres serà fantàstic, perquè així també podeu posar els vostres coneixements, les vostres aportacions, les vostres crítiques, que d'això es tracta, no? Que entre tots creem coneixement i donem un millor servei públic a la ciutadania. Doncs moltíssimes gràcies per venir i per dedicar-hi temps. Molt bé, moltíssimes gràcies. Molt bé, i ara anem al tema que interessa, que és a les ponències.
El professor Andrea Noferini ens presentarà els ponents. Bon dia a tots i totes. Jo sóc Andrea Noferini, professor d'aquesta casa. Col·laboro amb la càtedra des del principi, juntament amb l'Oriol Estela, que està aquí amb nosaltres, que és el coordinador tècnic de la càtedra. En aquesta primera part tenim el plaer de presentar un estudi que s'ha fet al 2021 amb la càtedra des de l'Institut d'Estudis Regionals i Metropolitans de Barcelona, representat aquí per el seu director Ricard Gomà i per el responsable de l'àrea de governança Marc Martí. Moltíssimes gràcies per estar con nosaltres. Us devíem aquesta presentació. L'estudi és un estudi molt rellevant sobre innovació per al desenvolupament econòmic local, i nos teníem moltíssimes ganes que pudierais presentar-lo en esta sèrie. Així que, sin perder más tiempo, moltíssimes gràcies per estar con nosaltres i endavant. Sí, gràcies, Andrea. Bon dia a totes i a tots. Gràcies per deixar-nos compartir aquesta estona en aquesta jornada de la Càtedra de Política Econòmica Local. Un plaer estar amb totes i tots vosaltres. Sempre és un plaer venir a una casa plena d'amics i amigues, i més en aquest marc de col·laboració entre la Pompeu Fabra i Barcelona Activa a l'entorn de les polítiques econòmiques locals. Des de l'Institut d'Estudis Metropolitans, des de l'IRMB, crec que des del primer moment vam expressar també el nostre desig, la nostra voluntat de poder acompanyar-vos en aquesta trajectòria. Recordo que, no sé si va ser ja en el propi acte fundacional de la càtedra, que jo mateix amb l'André, amb el Vittorio Galeto, amb el responsable d'Economia de l'Institut, vam poder participar, diguem-ne, ja en aquell moment. I un segon moment molt important va ser quan vam desenvolupar aquest estudi sobre innovació en les polítiques de desenvolupament econòmic local, un estudi que no és... que és prepandèmic, que forma part d'aquella primera etapa que abans deia el David, però que després, per la pandèmia i tot plegat, doncs la seva presentació, la seva difusió s'ha anat ajornant, i avui doncs encantadíssims de poder-ho compartir amb totes i tots vosaltres. De fet, el Marc, que és el responsable de l'equip de governança i polítiques públiques de l'Institut, és el que explicarà els continguts de l'estudi. Jo deixem-me només fer tres pinzellades, que són situar les tres grans coordenades en les que s'ubica aquest estudi. D'una banda, la innovació, d'altra banda, l'esfera local i, finalment, el desenvolupament econòmic, els tres grans vectors. La innovació, i en concret la innovació pública, la innovació sobre les polítiques públiques, no és una tendència passatgera, la innovació és una necessitat estructural. Vivim un temps en el que hi ha grans transicions digital, demogràfica, cultural, climàtica, que ens situen en una nova era. Una nova era en la que la necessitat de redefinir el conjunt de les polítiques públiques per anar d'alguna manera reescrivint aquest contracte social que ens ve del segle XX és una necessitat imperiosa. I ho és per dos motius. Ho és perquè cal que les polítiques públiques recuperin capacitat de resposta a un entorn absolutament canviant, incert, complex. Segurament s'està produint un cert desencaix d'època entre les preguntes que ens havíem fet, les respostes que havíem construït i el que el nou context ens demana avui. I, per tant, aquesta readaptació a incrementar capacitat de resposta, però també perquè les polítiques públiques han d'expressar valors emergents. Aquell binomi eficiència-democràcia, aquell binomi de ser operatiu però expressar valors. Doncs la innovació se situa en el cor d'aquest binomi. Sense innovació difícilment articularem en un context de canvi d'època els elements d'eficiència i els elements de democràcia de valors. Aquesta és, per tant, en el terreny de les polítiques públiques. Potser és útil, quan parlem de polítiques públiques, pensar sempre com en tres dimensions. Una dimensió més conceptual, per tant, la necessitat de construir els entramats d'idees, de valors que donin fonament a una política pública. Una dimensió més substantiva, com tot això es tradueix en uns objectius, en unes finalitats, i una dimensió més operativa, com s'articula la governança de tot això. Doncs sobre aquestes tres dimensions s'ha de projectar innovació.
cap d'elles no pot quedar enrere de la necessitat d'incrementar capacitats de resposta i valors emergents, per tant, innovació. Bé, reflexió sobre la primera coordenada. La segona, l'esfera local, no? Parlem de polítiques de desenvolupament econòmic local. L'esfera local com a espai de producció de polítiques públiques. Hi ha una idea que crec que va guanyant molt consens, no? Entre el conjunt dels actors que estem al voltant d'aquestes qüestions, i és que el territori, l'espai, els entorns de proximitat i de vida quotidiana van guanyant força com a configuradors de les dinàmiques socials, econòmiques, ecològiques, culturals. Si això és així, el repte d'enfortir les capacitats de resposta des del territori passa a ser un altre element fonamental. Clar, des d'un territori que s'ha d'ubicar en contextos multiescalars, multinivells, però en aquest territori ha de ser coprotagonista de les interdependències que es van creant, ha de ser subjecte col·lectiu. Segurament s'ha de deixar enrere aquella idea que les escales expressen jerarquia i que, per tant, allò que està més proper a la gent se situa també al final de les jerarquies de governança. Cal reivindicar el territori en el context de les interdependències per tal que guanyi força també per respondre a unes dinàmiques que es configuren cada dia més des de la proximitat i des de la quotidianitat. I finalment, tercera reflexió, parlem de desenvolupament econòmic. Sabem que els territoris i en concret els àmbits urbans i metropolitans tenen una enorme creativitat, una enorme capacitat de generar valor econòmic, de dinamisme, i això és molt rellevant, això és molt important, però això també s'ha de governar. De tal manera que, d'una banda, els elements de caràcter més social, per tant, la prosperitat compartida, i d'altra banda, els elements de caràcter més ecològic, per tant, una prosperitat que sigui respectuosa amb els propis límits ambientals del territori i amb la protecció del clima, han de ser elements que avui s'han de situar en el cor de les polítiques de desenvolupament econòmic i per tant, això també ens porta novament, no?, a posar en valor els elements d'innovació. Bé, tres pinzellades molt greus, tres coordenades que ara el Marc desplegarà de manera molt més en detall. Finalment, la mirada des de la que està fet aquest estudi, com dèiem abans, és l'Institut d'Estudis Metropolitans, que mirem de participar en l'acompanyament i en la innovació de les polítiques públiques, i on l'àmbit de la metròpoli intentem que sigui sempre un àmbit rellevant. Mireu, una dada. Vam fer públiques fa 3-4 setmanes les dades de l'última enquesta de cohesió urbana, que en diem, no?, que reflecteix els elements de mobilitat quotidiana a la metròpoli. Doncs bé, la meitat dels habitants de la regió metropolitana treballa en un municipi diferent al que viu. La meitat, 49%. Aquesta dada és extraordinària. Des del punt de vista econòmic-ocupacional, la ciutat és la metròpoli. No són cadascun dels municipis que configura la metròpoli, és la metròpoli. Aquesta mateixa dada, quan vam fer la primera enquesta, fa 5 anys, era el 40%, és a dir, ha crescut el 10% en 5 anys, i des que tenim registres s'ha més que doblat, era el 20% a finals del segle XX. No? Per tant, el procés de metropolitanització de les dinàmiques quotidianes vinculades a l'ocupació i a l'economia és extraordinari. I per tant també, des d'aquest àmbit, s'han d'anar explorant capacitats de resposta que, de fet, la feina que el Pla Estratègic Metropolità de Barcelona, i aquí veig l'Oriol, ha estat fent i està fent, és central, és clau des d'aquest punt de vista. Bé, per tant, jo ho deixo aquí, amb aquestes reflexions, i ara ja sí, el Marc entra de ple a compartir amb totes i tots vosaltres els continguts principals de l'estudi. Gràcies. Val, doncs, bueno, bon dia a tothom. Moltes gràcies, Ricard, per la introducció. També sí, dir que estic molt content, finalment, de poder presentar aquest estudi que va acabar l'any 2020, no? I hem estat intentant, d'alguna forma o altra, doncs, poder-lo compartir, i finalment ha arribat el moment. No?
Jo crec que, donada una mica el temps que fa que hem finalitzat l'estudi, és important entendre, no, en quin moment vam fer aquest estudi que ens el va encarregar la càtedra, i el vam fer en el marc de REDEL, no? De la Red Espanyola de Desenvolupament Local, que gràcies a ells també ens va poder facilitar molt el contacte amb tots els directius, gerents i responsables de les agències de desenvolupament local, i a partir del qual ha sigut possible l'estudi. Des del 2020, no sé, han passat algunes cosetes fins avui, no? Una pandèmia mundial, una guerra, una crisi energètica... no? Sembla que el món realment... estem en un entorn molt turbulent, canviant, i que cada vegada s'assembla menys el que havíem viscut fa una dècada enrere. Tot i així, revisant l'estudi i les conclusions, no, pensava, bueno, doncs potser vist des d'ara haurà quedat una mica caducat l'estudi, amb aquest canvi tan accelerat. No? I rellegint, crec que en realitat el context actual el que fa és com enfortir unes tendències que de fet ja vam veure cap al 2020. No? Òbviament, posant doncs, tot el tema de la crisi climàtica s'ha fet encara més evident, en l'agenda política ha guanyat força, però moltes de les tendències que vam recollir de les entrevistes que vam fer, doncs, es refermen, no? No veig grans novetats en realitat en relació a això. El segon, dir-vos, no, que aquest era un estudi realment ambiciós en el sentit de poder com fer aquesta reflexió sobre la innovació de les polítiques de desenvolupament local a Espanya, en el marc de REDEL. No? Això vol dir, per les pròpies polítiques de desenvolupament local, que hi ha una gran diversitat. No? Hi ha una gran diversitat de cada territori, de cada agència, de cada institució local, no? I per tant, arribar a conclusions genèriques, no? Sempre a vegades és difícil i una mica a vegades trampós fins i tot. No? Per tant, primera alerta, no? De dir, bueno, aquí explicarem unes conclusions generals, però òbviament cada agència, cada ciutat, Barcelona Activa, doncs té les seves particularitats, Barcelona, l'àrea metropolitana, té les seves particularitats. No? Per tant, entengueu una mica les conclusions d'aquesta mirada a grans trets, no? de la innovació i les polítiques de desenvolupament local a Espanya en el marc de REDEL. Quins eren els objectius? Pues, bàsicament, fer aquesta mirada de reptes cap al futur a partir d'una mirada cap enrere, a partir d'una mirada de l'evolució de les polítiques de desenvolupament econòmic local i sobretot posant l'accent a partir del que havia passat a partir del 2010, una mica havent superat el primer sotrac, no, de la crisi del 2008, on bàsicament el que hi va haver, com sabeu, doncs, paralització, retallades, etc., i no va haver grans moviments. No? Però sí que a partir del 2015 segurament comencen una mica un replanteig fruit d'aquesta pròpia crisi del que havia de ser les polítiques de desenvolupament econòmic local. No? I és el que l'estudi volia recollir a partir d'aquestes entrevistes. No? Quins eren els reptes, quines eren les innovacions que a partir de la reflexió de les pròpies agències de desenvolupament local s'havien posat sobre la taula a partir de la situació després de la crisi del 2008. No? I finalment, identificar els reptes d'oportunitat de les polítiques de desenvolupament local en Espanya en aquell moment, i també fer una eina d'autodiagnosi per les pròpies agències de desenvolupament local, que trobareu al final de l'estudi, amb una sèrie de preguntes vinculades a cadascun dels reptes que us explicaré. Bueno, la metodologia, ja us he comentat, és aquesta revisió, no, de l'evolució de les polítiques de desenvolupament econòmic local, que molts de vosaltres coneixeu perfectament. L'entrevistes a aquestes 14 ciutats espanyoles amb tota la seva diversitat de governs polítics, de posició en les jerarquies urbanes, de trajectòries, de problemes econòmics diferents, no? en cadascun d'ells. I sobretot fer aquesta mirada també des de la innovació
que molts cops, no, la literatura sobre el management ha prevalgut en la literatura de la innovació, té aquesta mirada des del canvi i de l'anàlisi de polítiques públiques, no, que no és tan evident. En el primer apartat, el que hi ha és una mica una reflexió, no, sobre el tema de la innovació, no, que estem tan involucrats, no, amb la innovació, que a vegades, pues, bueno, hem de parar una mica i hem de pensar una mica per què, no? Per què la innovació, realment si és innovació o no és innovació, el que estem fent, no? I que tenim aquesta tendència, no? perquè és el que es demana ara, no? A parlar tota l'estona d'innovació. No? El que una mica ens interrogàvem a la primera part de l'estudi és això, no? Si la innovació és nova, és dels últims 10-15 anys, les polítiques de desenvolupament econòmic local no han innovat anteriorment? La innovació és invenció? Tot tipus de canvi és innovació? Qualsevol canvi en les polítiques vol dir parlar d'innovació? O hi ha alguns canvis que no generen innovació? Hi ha diferents tipus d'innovació, no? Això la literatura jo crec que ha arribat a un cert consens, no? De parlar de diferents tipus d'innovació. I jo crec que la pregunta també essencial és una mica per què serveix. Per què serveix la innovació, no? I això crec que el Ricard ens assenyalava alguns aspectes, no? Si revisant la literatura i també parlant amb els responsables, bàsicament jo la conclusió que he arribat és que hi ha dos motius de per què serveix la innovació. El primer és l'adaptació. L'adaptació a l'entorn canviant, com ens deia el Ricard. No? Vivim un entorn cada vegada més canviant i ens serveixen menys les respostes que teníem fins ara. I aquesta diversitat i aquest entorn canviant ens fan que les respostes més incrementals a vegades no siguin suficients i haguem de buscar respostes més diferents a la innovació. El segon motiu, no? I això també s'ha expressat molt en la literatura de gestió de polítiques públiques, és el mantra del valor públic. No? La innovació és important per crear valor públic. No? L'important, al fons, és què entenem, què és això de valor públic. No? Està molt bé, tots estem d'acord, però és molt difícil acabar de definir, sobretot medir el valor públic. Al final, una forma de medir el valor públic és saber si aquestes polítiques, doncs, són efectives, són eficients, no? I són democràtiques. I això només ho podem saber a través de l'avaluació de polítiques. I sabem que en aquest país la institucionalització de l'avaluació de polítiques està costant molt. No? Hem fet passos endavant, i jo crec que això s'ha de celebrar, però encara tenim molt recorregut. No? Si siguem capaços d'agilitzar i sistematitzar aquest tipus d'avaluació, seríem més capaços de veure si es crea realment aquest valor públic o no. Una altra pregunta que ens fèiem és que la facilita i que la dificulta, no? I com es desenvolupa a la pràctica. Bàsicament el que ja detectàvem, no? En aquest estudi, bueno, que era que per sort, no? Que hi ha una sèrie de polítiques d'innovació que ja s'estan institucionalitzant. No? Cada vegada tenim més clar, hi ha més consens sobre quines eines, quins mecanismes són necessaris per fomentar la innovació en el sector públic. No? I això travessa les polítiques econòmic local i travessa totes les polítiques en general. No? Per això normalment parlem més de mecanismes, no? Concursos d'idees, iteracions, simulacions, contractació innovadora, laboratoris, no? Són mecanismes que intenten com impulsar aquest canvi i buscar noves idees que tinguin efectes en poder crear aquest valor públic i poder-nos adaptar millor al context canviant. Una altra, crec que, idea interessant és que la innovació també és contextual. No? I això crec que en el marc de Redel, no? I en el marc de les polítiques de desenvolupament econòmic local és important. És a dir, que van en relació amb el que s'ha fet en un lloc anteriorment
que i aquestes dues contextes en l'espai i en el temps, no? És a dir, una cosa pot ser innovadora en una ciutat 10 anys abans i després 10 anys després pot ser innovadora en una altra ciutat que l'aplica, no? Crec que aquesta, i de fet una mica la intensificació i tota la feina que fa les xarxes, no, desenvolupament econòmic local, està vinculada a accelerar també aquests processos de compartir aquestes pràctiques, que sempre en el procés de difusió de polítiques hi ha un procés d'adaptació en el lloc, en el context, que també genera espais d'innovació en aquesta adaptació al nou lloc, no? La ciutat dels 15 minuts es pot aplicar segurament de formes diferents a cada indret, no? Per dir alguna d'aquestes idees, no, que estan circulant, no? I que després pues, tenen pràctiques específiques a cada lloc. I finalment, jo crec que també és interessant aquesta idea que millora i innovació no sempre van de la mà. Val? Es pot generar millora sense innovació, hi ha hagut un millora incremental, petites millores en les polítiques públiques, la innovació, perquè pot ser molt disruptiva en un primer moment o no es pot arribar a escalar, pot no arribar a una millora substancial en les polítiques públiques. Per tant, no sempre es pot vincular aquestes idees de millora i innovació. Hi ha una mica passant a aquesta anàlisi, no, de l'evolució de les polítiques de desenvolupament econòmic local. També en el treball hi havia un esforç, no, d'intentar veure quins són els motors, potser no tant d'innovació, sinó tant de canvi en aquestes polítiques. No? Unes polítiques que per la seva forma de ser, o sigui, perquè no estan en el corpus de les competències dels governs locals, no? Perquè estan en contacte amb els agents econòmics i socials des del seu inici, són susceptibles realment de ser innovadores ja per si, no? Perquè s'han de buscar la vida, perquè han de tenir aquest contacte i aquesta col·laboració amb altres agents. Ja són unes polítiques locals força particulars, no? Una mica analitzant les trajectòries de cada una de les ciutats que analitzàvem, sortien com aquests motors de canvi i característiques de les polítiques de desenvolupament econòmic local, no? Una mica que van en la línia del que comentava el Ricard. El primer és aquesta lògica multinivell, no? Els canvis institucionals, el desenvolupament de l'estat de les autonomies primer, després la incorporació a la comunitat econòmica europea, les polítiques europees que van ser impulsores, no? de molt d'aquest àmbit, i el que deia, no? Les relacions de dèbil dels governs locals en relació a les polítiques de desenvolupament local, no? No sé, competències pròpies, això molts cops les ha fet dependents d'altres programes supralocals, no? I això, a l'hora que li dona un grau d'innovació, també li dona un grau de debilitat en relació a quan s'acaba la subvenció dels agents de desenvolupament econòmic local, no? Quan s'acabarà el pròxim programa finançat per la Unió Europea, no? Llavors, en aquesta tensió crec que és molt explicativa, no? Les relacions canviants entre diferents nivells de govern, la preponderància de les polítiques europees, l'enfortiment de les polítiques locals i el rol dels governs autonòmics són un motiu important de canvi. El segon aspecte crec que important són els canvis, no? Això estem fent una mirada dels últims 40 anys, no? De l'evolució de les polítiques, els canvis territorials que hi ha hagut en el territori, sobretot en els processos de concentració, metropolització i despoblament. De fet, quan parlàvem amb els responsables, les qüestions de despoblament a moltes de les agències de desenvolupament econòmic local eren cada vegada més presents, no? No només en aquells petits municipis, sinó a ciutats com Lleó, no? Que la seva principal preocupació és com els ciutadans no convertir-se en una ciutat dormitori de Madrid, no? I les activitats econòmiques i els treballadors pues, feien aquests desplaçaments, com comentava el Ricard. I després tots els canvis socioeconòmics, no? Vinculats especialment al procés de terciarització de l'economia
i els canvis tecnològics. Aquí, bueno, ja està en el treball, està tot descrit una mica l'evolució, no? Les fases que estan determinades una mica en l'evolució de les polítiques de desenvolupament econòmic local. Jo crec que és interessant assenyalar aquesta vinculació entre crisi i inici de les polítiques de desenvolupament econòmic local, la crisi dels anys 80, que dona lloc a les polítiques de desenvolupament econòmic local, no? I a la creació de les primeres agències de desenvolupament econòmic local a partir dels anys 80, i la crisi del 2008-2010, no? Que fa aquest replantejament de les polítiques de desenvolupament econòmic local, unides a uns canvis polítics també en els governs locals a partir del 2015. No? Crec que en aquesta revisió el que queda clar, i amb aquesta mirada general, després hi ha moltes especificitats en cada context, en què les polítiques de desenvolupament econòmic local van com institucionalitzant-se i assentant-se. No? Bàsicament, definint unes metes clares de millora de l'ocupació, de qualitat de l'ocupació, no? Més endavant, de desenvolupament empresarial i d'atracció d'inversió de talent, no? A vegades sumades a qüestions més vinculades al turisme o al comerç. Però bàsicament aquest és una mica el cor de les polítiques de desenvolupament econòmic local, i crec que el que és interessant és que en aquesta fase d'institucionalització hi ha un cert decalatge entre aquests serveis vinculats a les agències de desenvolupament econòmic local o als diferents departaments i les estratègies de desenvolupament econòmic. Són dues coses diferents. Les polítiques de desenvolupament econòmic local vinculades a aquests serveis i les estratègies vinculades a planificació estratègica, que va molt més enllà d'aquestes agències. Jo crec que en aquest procés d'institucionalització a vegades hi ha hagut un cert decalatge entre aquestes estratègies i els serveis que oferien les agències de desenvolupament econòmic local. Una mica anant, potser el més interessant, bueno, crec que tot és interessant, però una mica la situació més present de la postcrisi 2008-2010. No? Una mica quins eren els temes, no? I per això us deia que no hi ha hagut, ara revisant-ho des d'ara, grans canvis en relació al que vam detectar en aquell moment. No? Què és el que preocupava als directius, als gerents, a les persones? Bàsicament, els impactes del canvi tecnològic en el mercat de treball, tot el procés de robotització, automatització, etc. Tots els reptes ecològics vinculats a la crisi climàtica i tots els reptes de cohesió social vinculats sobretot a temes d'envelliment i a temes de despoblament. Des d'aquesta mirada ampla. I jo crec que aquests dos factors, no? Aquest que venen de la mà de les crisis socioeconòmiques i també de nous canvis en les coalicions de govern, van provocar aquestes necessitats, sobretot de recuperar el lideratge públic. No, no és només a formar els treballadors perquè estiguin preparats en el mercat canviant, no és enfortir les empreses perquè siguin més competitives, no és només atraure capital i inversió als territoris, sinó que és mirar d'incidir en el mercat per part del sector públic. No? Una mica aquest és el canvi que s'obre, o la finestra d'oportunitat que s'obre o que es posa més de manifest durant a partir del 2015. I en aquesta finestra d'oportunitat és poder també sobre la possibilitat d'incorporar paradigmes alternatius o heterodoxos de desenvolupament, no? Més vinculats a l'ecologisme, al feminisme, a la cultura lliure, a l'economia social i solidària. No? Són aspectes que troben més espai, que troben més receptivitat dintre les polítiques de desenvolupament econòmic en l'econòmic local. Quins canvis, una mica innovacions, detectàvem en aquell moment? No? És aquesta idea que comentava des de l'inici, la innovació com a solució, és a dir, en aquest entorn canviant hem de fomentar la innovació, però hem de tenir molt clar per què fem la innovació, i això a nivell operatiu, no? es queda molt clar amb la consolidació de centres específics, Cal Alier, per exemple, aquí a Barcelona, no? Dedicats a la innovació
pública, però també altres centres dedicats a la innovació cultural. També hi ha un apropament d'altres àmbits, sobretot en aspectes culturals, a les polítiques del món econòmic local, que sempre han estat presents, però que sí que detectàvem com una major proximitat. També detectaven algunes innovacions en la governança, no? Aquesta desconcentració de les polítiques de desenvolupament econòmic local a nivell de districte o a nivell de barris. Això és una cosa novedosa que vam detectar, doncs recuperant aquestes idees de desenvolupament econòmic endogen que la proximitat al territori et permet arribar millor a les necessitats de determinats col·lectius i actors socioeconòmics. L'aparició o l'enfortiment d'algunes noves temàtiques, el tema cultural, alimentació energètica, també fruit dels canvis legislatius, la incorporació d'aquestes noves eines del sector públic per incidir en el mercat, amb totes les seves dificultats, i el foment de les comunitats d'autoaprenentatge, no? Amb la idea aquesta de no generar tant una relació tan jeràrquica o una relació tan de servei, sinó enfortir aquestes xarxes i comunitats d'autoaprenentatge, doncs, entre treballadors, emprenedors, etc. No? I finalment aquestes innovacions conceptuals, no? Aquestes ampliacions de les metes, no? També fruit d'un qüestionament sobre les formes de creixement econòmic hegemòniques, a través d'enfortiment d'aquestes estratègies de desenvolupament econòmic endogen, que sempre han estat presents en les polítiques de desenvolupament econòmic local, però en determinats moments doncs, han tingut preponderància unes o unes altres, no? O el foment de l'economia social i solidària a través de les eines que ja venien desenvolupant no? De formació, d'emprenedoria, de les agències de desenvolupament econòmic local, i en el cas de Barcelona tenim un exemple molt, molt clar amb tot l'enfortiment que ha fet d'aquest àmbit. Ja per acabar, una mica assenyalar els 6 reptes, no? que ho veiem en el conjunt. No? Segurament Barcelona Activa sempre ha estat al capdavant d'aquests reptes. Però crec que són reptes que es poden compartir en el conjunt de les agències, que és continuar impulsant aquest canvi organitzatiu intern, no tant esperant a altres polítiques o noves crisis, no? I desenvolupar aquests processos d'innovació, sinó incorporar aquestes eines, no? Que ja cada vegada estan més consolidades per fomentar la innovació des d'un punt de vista intern. I això les agències no està dintre les pròpies estructures de l'administració, sempre ho han tingut una mica millor, no? Per incorporar això, però també detectaven problemes o ganes d'avançar amb això. Com us deia abans, intentar enfortir el vincle entre els serveis de les agències de desenvolupament econòmic local amb les estratègies més àmplies de desenvolupament local o comarcal. No? Potenciar la personalització dels serveis, no? I aquesta és una tendència clara, no? La no estandardització, la personalització i a l'hora aquesta dimensió relacional i col·laborativa, tant en projectes com en serveis. Aquesta idea també, no? de millorar la capacitat de les agències per promoure accions i eines transversals de desenvolupament econòmic i ocupació dintre de la pròpia administració local, doncs, per exemple, a través de les clàusules socials o la compra de pública d'innovació, o vinculant més enllà del típic eix urbanisme-desenvolupament econòmic, sinó altres àrees culturals, de joventut, de la pròpia administració local. El repte també que assenyalava el Ricard, no? D'aquesta articulació a nivell metropolità o d'àrea urbana funcional, no? I enfortir la cooperació multinivell. No, parlem molt de sistemes regionals de la innovació, però a vegades hi ha poca coordinació o poca de les diferents agències de desenvolupament econòmic local i el que poden aportar aquests sistemes regionals d'innovació. És difícil pensar a la formació professional si no l'abordem com a mínim a escala metropolitana, no? I la seva planificació. Parlar com les cadenes d'alimentació
o parlar d'economia circular, el municipi moltes vegades se'ns fa petit. I finalment, no, com us deia, una mica aquest repte del govern local com a promotor actiu, no simplement d'intentar adaptar-se als canvis de l'entorn al desenvolupament social i sostenible. No? En aquells sectors incipients o quan hi ha una poca demanda o rentabilitat, doncs cal que els poders locals, els poders públics, doncs tinguin un paper rellevant. Amb això em quedo aquí, us invito a que podeu consultar l'estudi si teniu interès i us agraeixo el temps. Moltes gràcies, Ricard, moltes gràcies, Marc, per la presentació. Tenim 5 minuts per espai de debat. Dues preguntes, si voleu, des del públic. Sí, David? Sí, et passo el micro. Per... Bueno, crec que Barcelona Activa és un cas interessant, no? en relació a això, que condensa moltes coses. Una mica el que apuntava abans, crec que això, no, el ser un organisme, no? No pròpiament del sector públic, però autònom dintre del sector públic, això sempre ha estat un facilitador, no? d'aquesta innovació. Aquesta autonomia de gestió crec que és que en primer lloc és important per poder, per exemple, incorporar talent, no? Diferent dintre l'organització, que molts cops és la principal barrera per fomentar la innovació des de les pròpies organitzacions. En segon lloc, crec que aquesta idea, no? d'anar superant la provisió de serveis, no? i de crear aquests ecosistemes, aquests espais continus de relació, tant entre les pròpies agències, jo crec que Redel aquest és un cas interessant, però també en el propi ecosistema local. No? Jo crec que, i això depèn molt de la voluntat política, de la voluntat dels directius, no? d'anar a fer aquest pas més enllà i d'estar atents una mica als canvis de l'entorn. Jo crec que a nivell institucional serien apuntaria sobretot aquests dos espais, una certa autonomia organitzativa i una certa voluntat d'incorporar la innovació i atraure talent i fer que l'organització, pues, estigui oberta a experimentar i estar present en aquest ecosistema d'una forma activa i liderar-lo. Interessant, i ha apuntat coses molt, molt interessants. Jo només volia preguntar, potser amb la rapidesa de la presentació, si també he observat dos temes que em preocupen estratègicament. Un és, heu analitzat molt la capacitat de serveis que generen les agències, però i el paper de lideratge de tots els actors econòmics locals? Què heu vist en aquest punt? Perquè les agències s'han fet fort fent serveis, però en canvi liderant els actors tots, privats, públics, tots, què heu observat? I el segon és el moment de canvi que heu descrit, les ciutats o redefineixen les seves estratègies o risquen de desaparèixer del mapa, com Chicago o com altres. Per tant, heu vist aquesta capacitat de redefinir les estratègies? Val, doncs, gràcies per la pregunta, perquè són molt pertinents. La primera, em sembla que aquest és un dels límits de l'estudi, perquè bàsicament no ho hem... En 14 casos no vam poder parlar amb els diferents agents, que hauria estat l'ideal, no? Poder parlar amb els diferents agents econòmics i socials
de cadascuna de les ciutats i per tant vam parlar solament amb els responsables de les agències. No? Per tant, la visió que hem pogut recollir és de les pròpies agències i no tenim aquestes visions que òbviament enriquirien i complementarien molt bé l'estudi. I la segona és... És que no és tan clar. Que hi ha molt, i això és propi del sector públic, hi ha molta inèrcia. Hi ha molta inèrcia. Llavors, segurament en aquells municipis o aquells governs locals on no hi havia hagut un canvi polític, on hi havia una continuïtat del govern, tot i el canvi en el context, no?, que es fa més evident, hi havia molta més dificultat de replantejar les estratègies prèvies i si realment aquestes estratègies prèvies eren útils o menys apertura almenys, no?, per poder incorporar nous metes o nous paradigmes que algunes coalicions de govern, no?, a partir del 2015 sí que ho faciliten, almenys. Que, ja. Amb les dificultats de convivència moltes vegades del que es venia fent amb el que es fa de nou, no? I a vegades també de complementarietat, no? Tota l'experiència apresa anteriorment, doncs també, com deia, s'aplica al sector social, no? Al sector d'economia social. Moltíssimes gràcies, Marc. Tenim que avançar per complir amb el calendari. Us recordo que a les 11:30 hi haurà un cafè, així que podem seguir compartint idees. Així que moltíssimes gràcies, congratulacions per... Gràcies. Ok, ahora arrancamos con la segunda parte. En esta segunda parte aniremos presentando el primer resultado del estudio sobre indicadores de la calidad del trabajo de la área metropolitana de Barcelona, que desde la cátedra hemos encargado a la consultora Quesenet, representada aquí avui per Romain Nadan. Moltíssimes gràcies. Una breu presentació de Romain, perquè Romain és exalumne de Pompeu Fabra, no? És un plaer tenir-te aquí. Ara anirem passant un vídeo sobre la BOC per contextualitzar una mica. Tengo aquí y después arrancamos con la presentación del informe. A ver si lo tenéis preparado. Aquí. Lo tenía ya aquí. Son dos minutos. L'Acord Barcelona per a l'Ocupació de Qualitat 2021-2030 obre nous horitzons en les polítiques locals d'ocupació. Posa el focus en la concertació social i el foment de l'ocupació, sempre centrat en les persones i la qualitat de vida. L'anterior Estratègia per l'Ocupació de Barcelona ja va representar una fita important en l'avenç cap a l'assoliment dels reptes principals en matèria d'ocupació. Ara neix un nou acord de ciutat, fruit del treball conjunt de Barcelona Activa amb les administracions, agents socials, econòmics, civils, ocupacionals i del tercer sector social de la ciutat. L'acord vol consolidar aquestes fites i anar més enllà, alineant-se amb el Barcelona Green Deal, l'Agenda Barcelona 2030 i els marcs internacionals sobre l'ocupació de qualitat. L'acord també desplegarà actuacions pel foment de la competitivitat a Barcelona, com l'impuls a sectors estratègics, suport a l'atracció de talent i ajuts a la contractació. Així, es busca posicionar la ciutat com un referent a nivell global. Aquest document marca el full de ruta pels propers 10 anys, impulsat amb perspectives de transformació social, sostenibilitat, innovació i abordatge de la desigualtat social.
L'ocupació de qualitat també fomenta el creixement de la capacitat competitiva i qualitativa del conjunt de l'ecosistema productiu i empresarial de la ciutat. Aquest concepte engloba 10 dimensions que han de ser pilars per impulsar la competitivitat de la ciutat, que són estabilitat laboral, salaris adequats, jornades adequades, formació i capacitació, promoció i reconeixement, conciliació, entorns laborals segurs, ètics i adaptables, representació i drets laborals, no discriminació, incorporació de joves, l'equitat en l'accés al mercat i en la millora de les condicions laborals és el principi rector i renunciable. Tot i això, també s'observen altres principis clau que guien i donen sentit al seu desplegament. L'estructura operativa es basa en 3 eixos que incorporen un total de 12 objectius estratègics i 38 línies d'actuació i compta amb un desplegament operatiu en forma de plans d'acció bianuals. Un acord amb compromisos de desplegament, seguiment, avaluació i viabilitat econòmica. Un acord per fer realitat la Barcelona del futur. Bueno, como os decía, esta es la presentación de los primeros resultados de este estudio que desde la cátedra me he encargado a Casanet. Avui tenemos a Romero Adán, ex estudiante de la Pompeu, que luego ha marchado a Madrid, tiene un máster en análisis política electoral para la Carlos III, un máster en Big Data y Data Science para la Complutense, y ha trabajado con la Elena Costa y la María Sánchez en aquesta, per aquest encàrrec. I avui és efectivament la presentació. Aquí, sin más, te deixo la paraula. Moltíssimes gràcies. Muchas gracias, Andrea, y muchas gracias a todos por venir. Comentaba al principio el compañero Ricard Gomà que la mitad de trabajadores se desplazan de su municipio y eso me afecta especialmente a mí, que tuve que venir de Tenerife. Así que ver el auditorio lleno es un placer y espero que para todos sea de provecho y sea bastante útil dar a conocer este proyecto que estamos llevando a cabo y que realmente creemos que es un proyecto de territorio muy bonito en el que se está trabajando y que muchos colectivos, principalmente la personas activas, están poniendo muchos recursos para llevarlo a cabo. Si me permiten, presento brevemente a Casenet. Casenet es una consultora académica de políticas y que realiza proyectos de impacto económico y social. Se centra sobre todo en evaluaciones de diseño, de resultados, de procedimiento, de impacto, en asesoramiento metodológico, en análisis de datos más puro, y que tiene ya 7-8 años de experiencia. Somos un equipo grande, fundamentalmente economistas, pero también hay politólogos como yo, y que trabajamos fundamentalmente con el sector público, pero también con tercer sector y también con empresa privada. Y uno de estos proyectos que estamos llevando a cabo es precisamente este, con Barcelona Activa y con la cátedra con la Pompeu Fabra. Dicho esto, entro ya de lleno en lo que sería el estudio en sí. Vale. Como vieron, el vídeo acababa haciendo mención a lo que es el decálogo de la ocupación de calidad y este trabajo que han desarrollado desde Barcelona Activa, desde la cátedra, de qué entendemos por calidad del trabajo. Y a partir de la revisión de qué se ha publicado ya en el internacional y qué perspectiva tiene a nivel local Barcelona, qué entendemos nosotros. Y aquí salen ya 10 ejes. Y ese eje, que como pueden ver, se centran, van desde la estabilidad laboral hasta la diversidad y no discriminación. A partir de este marco de referencia y conceptual, es donde empieza el trabajo. Empieza el trabajo de decidir cómo vamos a materializarlo, a aterrizarlo en indicadores, cómo vamos a evaluarlo y, por tanto, cómo vamos a monitorizar cómo se desempeña el mercado laboral de este territorio en los próximos años. ¿Qué estamos haciendo exactamente o qué es lo que se ha hecho? El trabajo tiene 3 grandes partes, que como comentaba al principio, aún está en desarrollo, pero por decirlo de alguna manera, lo que es el sustrato está hecho, lo que es el marco desde el cual trabajar ya está bastante, bastante avanzado. Y el trabajo ha consistido en 3 fases que ahora comentaremos brevemente. La primera ha sido estas 10 dimensiones, hacerlas dialogar con literatura, ver qué se sabe, ver qué se ha estudiado, ver cómo se miden, y a partir de aquí tener ya un marco clave de referencia, a partir del que trabajar, además de los indicadores que ya se proponían en el mismo decálogo. La segunda ha sido revisar las fuentes. ¿De qué disponemos? Las diferentes agentes que están ya en el territorio, que están mesurando, que están midiendo y con qué datos cuentan.
para también ser conscientes de con qué podemos contar y con qué no, de cara a qué indicadores se utilizarán. Y finalmente, que es una cuestión clave, esta batería de indicadores que pueden ser 15, 30, los que finalmente se decidan, ¿cómo se pueden sintetizar? Porque finalmente hay unas particularidades que determinarán la metodología que finalmente se realizará. Entrando más de lleno en cada fase. La primera, aterrizar las 10 dimensiones. Para situarnos, insisto en esta idea, el marco del decálogo sitúa que la clave de trabajo se compone de 10 conceptos. Y estos 10 conceptos hay que definirlos y hay que desarrollarlos. Por tanto, ¿qué es lo primero en lo que empezamos a trabajar? En valorar qué engloba cada dimensión, cómo se define, cómo se mesura y si estamos teniendo en cuenta todos los matices que deberíamos tener en consideración. Por ejemplo, estabilidad laboral. Cuando hacemos la revisión de literatura, vemos que se habla mucho de dos conceptos, de la estabilidad laboral y también de la inseguridad laboral. Y por tanto, complementamos todo el buen trabajo que ya se ha desarrollado desde la BOC con esta idea, esta percepción de perder o retener tu trabajo en los próximos meses. A partir de aquí vamos haciendo dialogar a BOC y literatura para cada una de las dimensiones, para tratar de tener un marco conceptual que sea robusto y que nos permita mesurar lo más adecuadamente posible la calidad del trabajo en Barcelona. Esto se hace para cada una de las dimensiones, no entraremos en todas, pero simplemente como idea. Por ejemplo, en salarios mínimos adecuados, entendíamos que algo muy novedoso, que se empieza a hacer en el MIT, que ha hecho Londres y que también Cataluña está siendo referente porque lo está desarrollando, era el salario de referencia, que se ha calculado para el Metropolitana, se ha calculado para la Generalitat, recientemente también Palma de Mallorca lo hizo, y por tanto incorporar esto a la BOC era indispensable. O entendíamos que podría complementar muy bien capturar adecuadamente esta dimensión. Esto lo hacíamos con cada una de las 10 dimensiones hasta que finalmente cerramos este primer apartado y ya saltamos a lo siguiente. Una vez sabemos cómo se definen, cómo se entienden y qué indicadores se suelen utilizar, vayamos a ver qué tenemos efectivamente en Barcelona. Cómo podemos mesurarlo nosotros y cómo podemos adecuarlo a nuestras necesidades. Y aquí entraría la segunda parte, que es el desarrollo de esta matriz de indicadores. Igual, por ejemplo, el marco visual. Al final estamos hablando de esto. Tenemos un concepto que es el trabajo, 10 dimensiones que lo definen, y estas dimensiones se definen a su vez por una serie de indicadores, variables en función de cada dimensión. A modo de ejemplo, bueno, mejor dicho, lo que hacíamos aquí o de donde partíamos era qué indicadores ya contamos, cuántos son suficientes y cuántos son aconsejables, en el sentido de utilizar la mínima cantidad necesaria para capturar adecuadamente esta dimensión. Al final estamos contando con recursos limitados y tenemos que ajustarnos también y si ya adecuadamente se puede realizar con 10, ¿para qué ir a 30? Valorar todas estas cuestiones. O si contamos con esta cantidad de indicadores y no contamos con otros, ajustémonos aquí. Siendo siempre conscientes de con qué se cuenta y con qué no. A partir de aquí se consultan multitud de fuentes, desde la cuenta de trabajo de Calidad y Condición del Trabajo del Observatorio, el Departamento de Estadística del Ayuntamiento de Barcelona, con su Oficina Municipal de Datos, por supuesto, tiene también un papel fundamental, el IRMB también, que cuenta con muchísimos datos, el SIMBA también a nivel metropolitano, la encuesta del Ómnibus, que también puede ser una herramienta muy útil y que puede permitir extraer alguna información desde esta propia encuesta del Ayuntamiento. Y una vez realizamos toda esta panorámica, con qué contamos y qué se está haciendo, planteamos una matriz, una primera matriz que ya está realizada. A modo de ejemplo, por la estabilidad laboral, diferenciamos entre dos dimensiones, estabilidad y seguridad, y lo que hacíamos también era darle una serie de prioridades a cada indicador. En estas prioridades estaban los que consideramos que eran indispensables de cara a calcular los índices sintéticos, es decir, esa agrupación de todos en un único valor, los que no eran indispensables, pero que entendíamos que si ya estaban presentes, si ya contábamos con ellos, recojámoslos, porque nos van a dar información fundamental sobre la calidad del trabajo, sobre el mercado laboral catalán, barcelonino o metropolitano. Independientemente de que los utilicemos o no para el índice sintético, si ya tenemos este esfuerzo realizado, facilitará muchos estudios futuros, porque estaremos agrupando en un solo sitio multitud de información fundamental.
Otro ejemplo, igual con salarios mínimos adecuados, aquí se veía como también introducíamos la cuestión de, al final la pobreza es una cuestión de hogar fundamentalmente, tengamos en cuenta no solamente la pobreza salarial o salarios dignos en función de individuos, sino también del hogar. Y así fuimos realizando con cada una de las dimensiones, también indicando de qué fuentes se podían extraer. A veces estas fuentes puede ser una encuesta, a veces puede ser registros administrativos, a veces puede ser la EPA, etc. Y finalmente, llegamos a este último punto, que era el índice sintético de la calidad del trabajo. Y la cuestión era cómo lo íbamos a calcular. Y aquí surgía toda una serie de cuestiones que entendíamos que era fundamental tener en cuenta a la hora de establecer la metodología. Cuestiones que afectan directamente a cómo sería el cálculo, a otras más de concepto, que no debíamos perder de vista. La primera era la naturaleza del fenómeno y el framework de la BOC. Es decir, si copiamos directamente una metodología que ya haya hecho un organismo internacional, estaremos dejando de lado todo el trabajo teórico que se ha hecho desde la BOC, y eso no tiene sentido. Tomemos partido y aprofitemos el buen trabajo que se ha realizado, y por tanto partamos de esta conceptualización. Y por lo tanto, el fenómeno que intentamos mesurar no es únicamente, o no se puede mesurar exclusivamente con registro administrativo, sino que hace falta encuestas, y hace falta conocer la percepción y subjetividad que únicamente vas a poder recoger a través de una encuesta, a través de las respuestas de los trabajadores y trabajadoras. Por tanto, esto determina automáticamente cuál va a ser tu herramienta y qué vas a necesitar. La tercera cuestión a tener en cuenta era a nivel territorial, que es algo que se decidirá, que está en proceso de decisión y que hay que valorar en función de diferentes sensibilidades, en función de disponibilidad de datos y de cuál sea el proyecto más funcional o por el que más agentes apuesten. Y aquí estaría el municipio de Barcelona por un lado, la posibilidad que sea la AMB o expandirlo al área regional. A partir de aquí, obteniendo todo esto claro, hay una cuestión que no sé si se ha comentado con anterioridad y que es fundamental. Y es que Barcelona Activa ha conseguido generar un grupo de trabajo donde están presentes multitud de instituciones, desde Fomento del Trabajo, desde sindicatos, desde el RMB, desde el Observatorio, Generalitat, Diputación, y por tanto cuenta con una ventana de oportunidad fundamental. Es una ventana de oportunidad que te permite trabajar en un proyecto de territorio, que te permite consensuar objetivos de hacia dónde quieres caminar, que es al fin y al cabo la cuestión fundamental de la BOC. Es como termina el propio vídeo de la BOC. Y esto, al menos a nuestro entender, debe quedar plasmado tanto en los indicadores que se seleccionan como en cómo se calcula este índice. Y por tanto, y esa es la primera cuestión, una de las cuestiones que salió en este grupo de trabajo que se plantearon era la visión académica fundamental, pero no perdamos de vista la visión estratégica y operativa. Es decir, puede ser correcto o puede ser a nivel académico que este concepto se mesura con estos indicadores, pero para los agentes que trabajan sobre el terreno les sería muchísimo más útil para tomar sus decisiones diarias tener en cuenta este otro o quitar uno de estos para incluir otro. Tengamos esto en cuenta, porque al fin y al cabo, si queremos innovar, si queremos mejorar la calidad del trabajo, necesitamos que los agentes sociales le vean una utilidad real y les sirva a ellos para tomar decisiones y para autoevaluarse y para evaluar el mercado de trabajo. Y por tanto, buscar un punto intermedio entre esta visión académica y esta visión estratégica era fundamental para nosotros. Y en eso consistirá los próximos meses cerrar de forma definitiva qué indicadores se van a utilizar en función de estas dos perspectivas, en función de estas dos visiones. Hay una primera propuesta, una base sobre la que trabajar, y ahora consistirá en cerrarlo, en consensuar qué es lo más útil, sin perder acuracidad, precisión para todos. Lo siguiente será, que creo que es una parte muy novedosa, definir objetivos. Una estrategia común, muy útil, a la hora de crear índices sintéticos, es utilizar diferentes herramientas estadísticas que te dan un valor, que te permiten posicionarte a nivel relativo. Esto es muy utilizado y es muy útil, pero contamos con una ventana de oportunidad, que es un grupo de trabajo, que son muchas instituciones que tienen mucho conocimiento sobre el terreno, que cada cual tiene una expertise diferente y complementaria que pueda apoyar y que además nos permite definir hacia dónde queremos caminar,
hacia dónde quiere cambiar este territorio y cuáles son sus objetivos. Por tanto, si para cada indicador podemos a su vez definir a dónde queremos llegar, si podemos decidir qué objetivos nos queremos marcar para 2025, 2027, 2030, nuestro índice final nos podrá trasladar cómo de cerca, cómo de lejos estamos de ese objetivo propio. Y por tanto nos estará al fin y al cabo reflejando si estamos cerca de nuestro propio territorio o si aún nos queda mucho recorrido por hacer. Y por tanto aprovechar esta ventana de oportunidad que es el grupo de trabajo, que son todos estos agentes colaborando para generar un proyecto de territorio, parece indispensable y parece fundamental. Y en este mismo sentido, también nos permite definir diferentes horizontes temporales. ¿Cómo queremos ser en 2025? ¿A dónde queremos llegar en 2027? Incluso más a largo plazo. Por tanto, poder ir adaptando estos objetivos a diferentes momentos temporales. En definitiva y en síntesis, un índice que exprese un proyecto de territorio. No solo a nivel general, sino para cada una de las dimensiones. A nivel simplemente de idea, esto es hipotético, pero esta es la idea. Por ejemplo, podemos tener un índice que exprese cómo de lejos o de cerca estamos, incluso si lo hemos superado, nuestros objetivos a 2025 y nuestros objetivos a 2030. Por lo tanto, podemos ir viendo y valorando si se están cumpliendo o no. Esto, evidentemente, o idealmente, iría acompañado de evaluaciones de políticas públicas que estuvieran indagando qué políticas están siendo más efectivas o menos en términos de mejorar, por ejemplo, los contratos, o en términos de mejorar que las personas tengan jornadas parciales deseadas, no indeseadas, que es un porcentaje no menor. Y complementando con toda esta evaluación, podremos ir desgranando el significado de esta evolución de estos índices, tanto a nivel, insisto, global, como evidentemente para cada una de las dimensiones, que también podamos ir evaluando. Insisto que esto es solo un ejemplo, está por desarrollarse, pero esta es la idea, esto es a lo que se aspira y a lo que se pretende llegar. Y para cerrar, ¿cuáles son los próximos pasos? La idea es, una vez tenemos ya este sustrato, estas bases realizadas, generadas, a partir de las cuales trabajar, los siguientes pasos es aprovechar y sacar partido de este grupo de trabajo para consensuar la matriz final. Ya hay toda una serie de indicadores propuestos, pero como es evidente, creo también es sano reconocer que hay gente que sabe muchísimo más que tú de su campo, porque es donde ellos trabajan, y por tanto, si puedes contar con la SPB, o si puedes contar con Fomento, si puedes contar con sindicatos o con otras instituciones, que van a saber mucho más que tú de esa dimensión, pues aprovecharlo o no hacerlo sería irracional. Y por tanto, en este grupo de trabajo probablemente vaya a salir una matriz muy ajustada, muy precisa y mucho mejor de lo que únicamente CACENET podría haber conseguido. Una vez se tenga esto, habrá que consensuar el ámbito territorial. Entiendo que al haber diferentes agentes que operen en diferentes territorios, puede haber diferentes preferencias. Al final es arribar a un consenso. Evidentemente, si este proyecto funciona, y funcionará, y se empieza a desarrollar, es evidente que más territorios se querrán sumar. Y por tanto, al final es decidir por cuál empezaremos, pero no por cuál terminaremos. Y finalmente, ya más en concreto, ¿cuáles serán los objetivos para cada indicador? Y que esto también será una cuestión clave, para los indicadores que aún no tengamos los datos, ¿cómo los vamos a recoger? Al final hay preguntas, que algunas de ellas sí están en alguna encuesta, pero esta encuesta no tiene la periodicidad suficiente y por tanto necesitaremos alguna manera de obtenerlos con mayor asiduidad. Y esto también será cuestión de que el grupo de trabajo decida cómo se realizará. Y hasta aquí la presentación. Muchas gracias, Romén, para las presentaciones. Tenemos espacio ahora para un poco de preguntas. Veo ya que hay manos alzadas, así que yo voy simplemente moderando y pasando el micro. Primero, segundo. Gracias, David. Sí. Francesc Castellana, una pregunta. Crec que quan parlem de qualitat laboral no només podem parlar de salari, de jornada i de tipus de contracte. Crec que són indicadors molt de volum
poc qualitatius al final. Si ens deixem la salut laboral, què passa amb la salut laboral en aquest àmbit? No sabem si el nivell de qualitat laboral realment avança o no, i a més pels que ja coneixen el tema saben que la salut és un dels elements determinats de la qualitat del treball històricament que va fer néixer en les pròpies institucions laborals. Una segona qüestió és les desigualtats salarials. O sigui, quin és el nivell de desigualtats salarials generals que hi ha dintre del propi àmbit i si aquestes desigualtats què reflexen. I després està el tema de la presència d'activitats de gènere per activitats i per ocupacions. És a dir, el grau de feminització i no feminització. Jo ho plantejo com a pregunta, m'ha sorprès al veure-ho ara de nou i pensar una mica el que aquests indicadors no hi siguin. I finalment, jo crec que hi ha un element que cada vegada és més important, que ja el Joaquim Clusa amb les explotacions del cens fa molts anys treia, que, i amb les explotacions metropolitanes, sobretot, que és el tema de l'autosuficiència. O sigui, els territoris no es medeixen o no es poden medir pels criteris administratius, com deia bé en Gomà al principi, sinó per on les empreses troben els seus treballadors, treballadores, i a on les persones tenen potencial per poder trobar les seves feines. Ho dic perquè quan parlem de territori no hem de parlar amb el concepte antic de la taca d'oli, que es va ampliant, sinó que hem de començar per quin és l'abast real, quins són els nivells d'autosuficiència i autocontenció. Senzillament volia dir això. Gràcies. Respecto a indicadores, en la presentación está únicamente recogido pocos ejemplos, ¿sí? Pocas dimensiones y pocos ejemplos para que fuera dinámica y no estuviéramos aquí demasiado tiempo, ya han visto que he intentado ir rápido. Entonces, por ejemplo, respecto a salud, hay una dimensión entera, que si no recuerdo mal era las 7, que está centrada en salud. Y ahí sí están presentes estos indicadores y tiene un papel fundamental la Agencia de Salud de Barcelona. La brecha ocupacional, que si no recuerdo mal se mide con el índice de Duncan, también está recogida en la dimensión 10, y las diferencias salariales por colectivos también están recogidos, si no recuerdo mal, en la dimensión 10. Por tanto, aquí nada más he puesto algunos ejemplos, pero sí que en la matriz y sí que los informes que se han ido realizando se recogen multitud de indicadores. Y sobre la segunda cuestión, es verdad, al final habrá que decidir cuál es la perspectiva territorial más adecuada para encajar todo este proyecto. Sí, Ferran Baizán, de la AMB. Dos cuestiones. Una primera, has puesto mucho el acento en la utilización de encuestas, pero la utilización de la muestra continua de vidas laborales, ¿cómo lo habéis considerado? Un poco, yo por lo menos conozco la experiencia del Instituto de Estadística de la Ciudad de Barcelona, que lo he utilizado para temas de movilidad laboral, y me parece que es una fuente que es muy interesante, y he visto que ponías mucho el acento, y no a lo mejor en la adquisición de datos continuos que se generan y que de alguna manera hacen sostenible el índice a lo largo del tiempo. Y otra cuestión, en la medida en que calidad de trabajo no deja de ser inevitable para mí, un proxy a trabajo decente, también hay otro proxy en la presentación, bueno, en el vídeo más que nada, en el cual hablaba un concepto que era representación, que por lo tanto sería proxy a diálogo social. Un poco, ¿qué indicadores habéis considerado en el concreto en el tema de representación, cómo obtenerlos y cómo un poco la idea y cómo si eso se podría aproximar a la idea de diálogo social, el componente de diálogo social que digamos de trabajo decente, que no es el de calidad, pero ya digo, es una aproximación? Respecto a la primera, y en tener en cuenta encuestas que estemos seguros que darán continuidad, tanto EPA como SV como presupuestos familiares tienen un papel muy relevante. La de condiciones de vidas laborales, creo que en muchos de estos indicadores es una que tenemos en cuenta para decidir entre una o la otra. Nos aporta de dos fuentes de información, tenemos el mismo indicador, pues si hacer cuestión definitiva de decidir si los tenemos de un sitio o de otro. Por eso he tenido en cuenta muchas encuestas que nos darán garantía de que se alargarán en el tiempo y por tanto podremos siempre obtener esta información necesaria. Y sobre la segunda representación,
si no recuerdo mal, es la dimensión 8, que es la que tiene en cuenta, o la, creo que era la 8, que es la que tiene en cuenta precisamente esta parte, que es la parte de derechos laborales y representación, y donde precisamente en el grupo de trabajo, el otro día, los sindicatos tuvieron una muy buena labor asesorando de todas las fuentes que se nos pueden escapar, donde podemos ir a encontrar estos datos. Así que efectivamente está incorporada dentro del decálogo. Hola, bon dia. Soc Emília Macías, de Comissions Obreres. Sí que és cert que l'altre dia en la sessió de treball els sindicats vam aportar en aquests sentits que parlaven ara. Jo el que sí volia és afegir-me al comentari que ha fet el Francesc en tant en quant mesurem o volem posar-li una qualificació al tema de la qualitat en el treball, no? I a banda d'aquests indicadors, totes les qüestions que referenciava ell de salut són imprescindibles tenir-les present, el tema d'igualtat i bretxa, que en aquest sentit volia afegir una cosa més. No és només els indicadors de diferències salarials que ara puguem trobar i de més, sinó que hem de ser una mica ambiciosos, crec jo, perquè el tema d'igualtat, mentre anem amb el pla de treball, no se'ns quedi enrere. I és el tema de valorar determinades actuacions que hi ha definides en els plans d'igualtat que s'estan signant. No tots els plans d'igualtat tenen la mateixa qualitat i aprofundeixen de la mateixa manera en diferents qüestions, salarials, conciliació, etc. etc. També necessitem aquesta valoració. I hi ha un tema que no s'ha comentat aquí, que l'altre dia també va sortir, que és la qüestió de la formació dels treballadors, no només la formació professional i l'educació del talent jove, sinó la formació al llarg de la vida, la formació del talent, del capital humà que tenim a Barcelona i a l'àrea metropolitana. Què fem? Què estem fent? Com està? I què estem fent? Perquè estem en aquest procés que tots tenim clar, que és de transicions importantíssimes i i que marcarà situacions futures molt diferents, i com, què estem fent i com ho estem fent per portar a tot aquest capital humà sènior o que està en actiu cap allà, cap a aquesta transició, perquè sigui justa i no se quedi enrere. Comentando por el final, totalmente de acuerdo, justamente la formación continua es una de las dimensiones de la BOC, y si me permiten añadir, creo que se debería tener en cuenta no solo sobre trabajadores, sino también sobre desempleados. Al final hay colectivos más, situaciones más complejas que otras, y únicamente formar a los empleados puede potenciar aún más esa dualidad y esas diferencias. Por tanto, creo yo particularmente que es una parte fundamental del concepto con el trabajo, que es la formación continua a trabajadores y a desempleados. Y sobre las cuestiones de los planes, creo que precisamente el grupo de trabajo es una oportunidad para incorporar todas estas sensibilidades y tenerlas en cuenta de cara a configurar la matriz final. ¿Más preguntas? David. Hola, sí, Alberto Fabra, del programa Labora. Una duda que tengo respecto a las dimensiones, que no estoy seguro si las comenta o si aparecía en el PowerPoint. ¿De alguna forma estáis contemplando cómo? Porque una de las cosas que comentabas es la replicabilidad del índice en distintos territorios, ¿no? Que obviamente es una de las cosas más interesantes del trabajo. Y quería saber si de alguna forma tenéis en cuenta alguna de las dimensiones, cómo las condiciones del propio territorio afectan a la percepción de la calidad del trabajo. Es decir, desde el costo de la vida a los tiempos de desplazamientos que se puedan dar en un determinado territorio, porque bueno, todos sabemos que no es lo mismo comparar área metropolitana de Barcelona con, no sé, toda Cataluña o un territorio más rural o lo que sea. Y quería saber si eso está contemplado de alguna forma. Con respecto a cómo se traslada el índice, dado que está pensado para que se convierta en un proyecto territorio, al final hay que fijar unos objetivos. Por lo tanto, la forma de comparar directamente es basarte en, a partir de mis objetivos, cómo es la situación en el resto. Y que me permita a mí saber si hay territorios que lo están haciendo mucho mejor que yo en base a mi propio proyecto, y a partir de aquí analizar qué están haciendo mejor
o qué no estamos haciendo, y esa sería la forma de trasladarlo. Evidentemente también es muy versátil y puede cada territorio definir su propio objetivo. Y a partir de aquí habrán índices comparables e índices propios. Ya será decisión de cada territorio cómo quiere hacer uso de la metodología. Y respecto a la primera parte, creo que hay indicadores que, aunque no de forma directa, lo pueden captar. Por ejemplo, el salario de referencia varía en función del territorio y ya te está captando las diferentes dificultades que puedes tener según donde vivas. La cuestión de la movilidad es algo que ha salido y que, por tanto, probablemente habrá que incorporar y ver cómo se puede integrar, también pensando en cuál es el objetivo, porque no creo que se quiera reducir esa movilidad, sino tal vez reducir los tiempos y desplazamiento, eso es otra cuestión. Entonces, habrá que ver cómo integrarla. Pero creo que ambas cuestiones, si no directo o indirectamente, están ya siendo recogidas. Si me permites un comentario. El tema de l'avaluació de les polítiques i dels programes és un tema clau, perquè si no avaluem no sabem cap on anem. Jo crec que projectes com aquest tipus són projectes que es poden aportar una mica de llum. I la gràcia que crec que té aquest projecte i amb el treball que fa Barcelona Activa és intentar generar aquest coneixement compartit amb tots els agents socials. Això és un work in progress. La càtedra és una altaveu de promoció d'aquest marc de reflexió. Penjarem a la web de la càtedra tots aquests informes i també deixarem espais perquè pugueu dir la vostra amb independència del grup de treball que s'està fent. Crec que és la bona forma d'avançar, perquè el coneixement està repartit entre totes i tots. És a dir, la universitat té una visió acadèmica, però els agents socials, i aquí hi han aparegut, tenen visions molt pragmàtiques de les necessitats, de com hem de mesurar, com hem d'avaluar. Perquè aquests instruments són instruments que construïm, però han de ser instruments vius, que hem d'anar adaptant també a la realitat i al canvi social i a les dimensions que en cada moment necessita la societat. Justament per això, per perfilar bones polítiques públiques i per poder lluitar amb claretat contra aquests elements de precarietat, de manca de qualitat que a hores d'ara trobem en l'àmbit laboral. En aquest sentit, jo, des d'un punt de vista ara de visió universitària, felicito a tots els integrants d'aquest grup de treball a Barcelona Activa, perquè crec que aquesta és la bona forma d'avançar en un model de governança compartida, participada, on detectem problemes i entre totes i tots intentem detectar amb prova i error com anar millorant. No? I jo crec que aquest és el marc per seguir treballant. Si us sembla, ara són ben bé les 11, l'hora que pensàvem que podríem acabar, demanaria a la Raquel Gil que pugés aquí a la taula perquè ens facis el favor de fer una mica el tancament de la sessió i veure també la teva opinió sobre com emmarcar des de la teva responsabilitat de comissionada per la promoció del treball i lluita contra la precarietat, com emmarcar aquests marcs d'avaluació que tenim a hores d'ara, a dia d'avui. Endavant. Gràcies, David. Em demanes la meva valoració. La versió ràpida, estic molt contenta. Ara faig l'extensa, però estic molt contenta perquè quan vaig arribar, quan vaig assumir la responsabilitat del comissionat i el Paco sap, una de les coses que vam començar a parlar és què volem fer, on volem posar l'accent, i una dèria compartida era hem de poder mesurar l'ocupació de qualitat a la ciutat. Perquè està molt bé parlar d'ocupació de qualitat, de treball digne, és igual a la terminologia que utilitzem, però com es mesura això? Perquè clar, tu vas a parlar amb les empreses i et diuen no, tota la qualitat que jo ofereixo, o sigui, tota l'ocupació que jo ofereixo és de qualitat. I tu dius, home, pues, potser exactament no. No, mira, nosaltres tenim els nostres indicadors i això és fantàstic, no? I una responsabilitat social i un... Vas a parlar amb els sindicats i et diuen cap de les ocupacions és de qualitat, tot és un desastre. Perquè falla la salut laboral, perquè no tenim representació, perquè... I aquesta part la dic amb un coneixement de causa, que també m'ha tocat dir-ho. Parles amb el món acadèmic i et diu no, aquí és molt difícil perquè hem de mesurar, no sabem, aquestes dades no les disposem, aquesta sí, una enquesta. Diem, bueno, vam fer una prèvia, no? Que era posem-nos d'acord amb què parlem quan parlem d'ocupació de qualitat. Intentem que el màxim d'actors, no? De la ciutat ens diguin què pensen, intentem recollir això. I això com es mesura, no? I tothom ens diu, ui, que complicat.
veure avui el que ens has presentat realment és un luxe, perquè comença a agafar molta forma. És l'aterratge, no? I ho heu definit molt bé quan parlàveu de com s'aterren aquestes dimensions. Si posar-nos d'acord amb les dimensions va ser difícil, i vam, els equips que han estat darrere de l'acord, no? I veig aquí l'equip de la Lorena Ventura, la Laura, que han estat treballant molt, donant voltes, vam dir anem a les fonts, anem a tots els indicadors que ja existeixen, anem a la part internacional, que ningú ens pugui discutir res del que posem, que tinguem una base comuna forta. I vam arribar al decàleg, que va ser una primera victòria, no? Si em permeteu, després de mesos i mesos de discutir entre nosaltres, com ho fem, com ho encarem, no? D'una feina molt sòlida dels equips també, jo crec. Es va començar a compartir i vam veure que no era tan difícil, no? Posar-se d'acord amb aquestes 10 dimensions, que al final no era tan complicat. I avui hem vist que és complicat, però que hi ha formes d'aterrar això i de convertir-ho en indicadors. Fèieu reflexions totes molt pertinents, no? I algú, quan parlaven abans amb la primera intervenció de la innovació, no? I de com es fa la innovació amb les polítiques públiques, es parlava de governança, es parlava d'ambició també, no? De lideratge. Jo crec que hem vist una bona pràctica de tot això. Aquest espai que ja no és, insistíeu molt i deixeu-me que corregeixi, no? El grup de treball i l'indicador no és de Barcelona Activa, ni tan sols ho és de l'Ajuntament, ja hem aconseguit que el sigui de ciutat, i això en si mateix té un valor. És veritat que Barcelona Activa està darrere de tots i cadascun dels passos i estan fent una feinada, no? I ens toca aquesta part de liderar. I des de l'Ajuntament ens toca obrir portes i crear sinergies i anar intentant sumar complicitats amb aquest procés. Però jo crec que ara ja es sobrepassa el que fem, i la mostra és aquesta taula de la que heu anat dient, i els que no sou del grup us explico què és aquest grup misteriós o que habla coses. No? Dintre de les taules de governança de l'acord vam crear una per parlar d'ocupació de qualitat. I aquí hem fet alguna cosa que és novedor en si mateix, quan ho expliques té molta gràcia que la novetat sigui aquesta, però hem aconseguit seure amb la mateixa taula i fer que es parlin a tothom de la ciutat que té dades sobre ocupació, i això que no hauria de ser molt innovador, perquè crec que com innovació no és un gran invento, pues sí que té aquesta part de novedosa, que és que moltes vegades havien treballat uns esquenes als altres, no per manca de voluntat, sinó perquè no s'havia donat aquest espai de trobar i aquest espai de posar en comú. I crec que nosaltres hem pogut, a través de l'acord, facilitar aquest espai de seure i de veure què fa cadascú, i a partir d'aquí veure com multipliquem el que fem. I us asseguro que la feina que s'està fent i que Casneta està fent una feinada, i em consta de traduir tot això i també des de la càtedra, no? de donar aquests espais també de trobada, però estem fent gairebé feina de contenció, perquè un cop poses a tothom junt, les idees comencen a sortir, no? Jo saps, tu fas això i jo també faig, no? Però tenim allà el CEPE, tenim allà la Diputació, tenim a la Generalitat, amb les seves diferents dimensions, no? Com a Observatori de Mercat de Treball, està Barcelona Activa, està tota l'àrea de dades de promoció econòmica de Barcelona Activa i de l'Ajuntament, però també tota l'àrea de l'Oficina de Dades Municipals. Hem fet que tothom estigui allà, i a partir d'allà, tenint tots aquests elements que ja existien, comencin també a sortir idees, no? de com enriquir. Pues ara l'enquesta d'Òmnibus, em comentava avui la Lorena, ja hem aconseguit que incorpori algunes preguntes pues, que no s'havien pensat i que pot ser interessant perquè també ens aportaran valor. Creiem que és un espai que, si tot va bé, agafarà dimensió pròpia. Veurem on ens porta un cop tinguem aquesta primera feina, perquè aquesta també ha sigut una de les altres coses que hem intentat entre tots plegats. Que tots aquests grups de treball tinguin una feina concreta, més enllà de les idees que se'ns acudeixi, que fem una priorització raonable i que traguem productes, no? Perquè si no, al final, està molt bé tenir l'espai, però si no posem aquesta mica d'ordre, no? De dir, bueno, primer anem a per aquest indicador, després ja veurem possibilitats de millora, no? Perquè aquesta, i es deia molt, molt bé al principi, estem en un món que canvia molt ràpid, que en 3 anys et poden passar, pues, això, una guerra, una pandèmia, una sequera, de tot, no? Veurem què ens deparen els pròxims 5 anys, però com a mínim que tinguem les eines, els espais i la metodologia de treball per anar adaptant també el que surti. Per tant, deixeu-me que acabi com començava. Molt contenta, molt agraïda per l'esforç de tothom. És el nostre indicador de qualitat que va en marxa i va creixent i que ens ajudarà també a situar coses. I sobretot a veure què és el que hem de millorar, perquè
tot i estar molt contents, crec que som tossuts, per dir-ho en fi, som tossuts i persistents, que queda molt millor, i la idea és que aquest indicador ens serveixi per veure on hem de millorar, no per quedar-nos amb la foto de com, quin nivell d'ocupació de qualitat tenim a la ciutat, sinó, especialment ara, que se n'està creant molta d'ocupació, veure on hem de posar els accents, on podem tenir aquest lideratge des de lo públic que situava també amb la primera intervenció, però també com sumem tot aquest ecosistema i aquestes complicitats que estem construint per assegurar-nos que tenim molta ocupació, que és de molta qualitat i de que estem al final ajudant a millorar la vida de les persones que tenim a la ciutat, que és l'objectiu, si em permeteu, de les polítiques públiques, especialment les del món local. Ajudar a que les persones i els ciutadans que formen part de cadascun dels territoris tinguin la dimensió que tinguin, en aquest cas sigui ciutat o sigui metropolità, aconsegueixin desenvolupar un projecte de vida propi, amb futur, amb qualitat i que permeti també un desenvolupament local a nivell de territori i a nivell personal també. Per tant, gràcies a tots per haver trobat l'espai per compartir i seguirem fent feina. Això és un work in process, però a més comptem amb, i us anirem demanant com heu fet fins ara, aquestes aportacions per enriquir aquesta i les feines que fem amb el futur. Així que gràcies a tots.